sigut per mi un honor estar present en aquest moment tan important. Jo vull que t'emportis el meu amulet i que t'acompanyi a cada instant. Uau, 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 Tot això que heu vist són alguns dels meus records d'aquell viatge a l'Àfrica tan transformador. Dins la meva maleta els guardo com tresors, són la raó de qui i com sóc ara. Deixo enrere totes les meves pors, allà on vaig no necessito res de tot això. La mani em va ensenyar a escoltar aquell batec que només es pot sentir enmig de la natura.